Aquesta era la imatge avui que vespre al parc de Safaxina, nins i nines gaudint del seu passeig diari. Caminar y tomar un poco el sol. Bueno, nosotros estamos aquí al lado y ya con este parque y llegar hasta el mar ya nos sobra. La imatge es repetia al passeig del Born. Ahora no hay muchas personas afuera hoy. Parece que fue más ayer. Ahir diumenge sí que la policia va detectar més afluència de gent a passejos o a les platges. Tot i això, ha informat que entre ahir i avui no s'ha registrat cap incident greu. Els agents sí que han trobat casos puntuals en què tant el pare com la mare acompanyaven els fills en el seu passeig, infants que jugaven sense mantenir la distància de seguretat o menors que nedaven a la mà. Tot i això, les forces i els cossos de seguretat asseguren que la majoria actuen amb responsabilitat i és que grans i petits surten de casa amb la lliçó apresa. Llevamos gel, traemos agua y ponemos el cronómetro. Una hora ya volvemos. Hacer espacio de otras personas y lavamos las manos cuando entramos a casa y cuando salimos. El límite de un kilómetro podemos ir al catedral. Els passejos s'han de realitzar acompanyats d'un adult una vegada al dia entre les 9 del matí i les 9 del vespre durant una hora i sense allunyar-se un quilòmetre de casa seva. A la part forana, aquest dia moltes famílies estan redescobrint els camins de fora vila. És un dels avantatges de viure a un poble, tenir la natura a menys d'un quilòmetre de casa. Ara que necessitem respirar una miqueta d'aire fresc, sembla que aquí els pulmons se'ns omplen més d'aire que pel mig del poble. Hem anat a fer una volta, a caminar un poc i jo a jugar un poc en la pilota. Moltes famílies han preferit triar espais de fora vila, com aquesta zona verdadinca, un espai obert que avui s'ha omplert de nins i nines. Es lo que tenemos más a mano, es un espacio abierto, poco contacto con gente, con bancos, barandillas, entonces creemos que es lo más seguro para ellas. Hemos paseado. I dins dels pobles, les places i els passejos s'han omplert de bicicletes, motos i patinets, que feia setmanes que traien pols a casa. Serina disfruta, sí, se n'ha posat a córrer per tot, bé, era normal. Esta sortida fantàstica, li encanta. Sí, ell es tria tot el dia de fora, són nins, sobretot el meu fill, és nin més trullós, li agrada moure-se. 6 setmanes de confinament s'han fet molt llargues, tant que aquest infant, per exemple, li ha donat temps d'aprendre a caminar. Justo antes de la cuarentena, con 2 días, un mesecito y pico lleva andando. Avui, a la fi, ha pogut trepitjar el carrer.